Carrer Marston. No em treguis els draps bruts. Tots som ni més ni menys que mocs. Carrer Placer. El que va unir els pelats no era el càncer en si, sinó la pressió que posava sobre tothom. Carrer Bastion. Una cosa, para, que se n'estaran els que... Carrer Bastion. Si no trenques l'esqueit de la Pia, no seràs del nostre grup d'amics. Avinguda Portal. Sona el timbre, nens sortint disparats de les classes. Molt soroll, segueixo recte. 4 senyals d'estop... Carrer Burman. Al Tai li havien fet un petó, un noi, slim, a la galta, però prou a prop de la boca per ser content. Carrer Chestnut. El Kenzie era petit per la seva edat. Tenia el títol del més baixet de la classe. El Simeon era gros per la seva edat. Gros, com 2 nens d'alt i 2 d'ample. Carrer Nestlé. Les coses mai passen com t'esperes, i menys si tens por. Avinguda Southview. Acosteu-vos, senyors i senyores, lleopards i girafes. Soc la super si tu dius, i vinc a fer-vos petar de riure. Carrer Rogers. Amb aquesta pudor que fas, mai li agradaràs a la Sandra. La cantonada de l'Avinguda Portal. El Canton somriu, perquè sap que un autobús escolar és moltes coses, com el camí de tornada a casa.